inútil. Hi ha gent que no vol que es pense, es parli o es canti en català. És la mateixa gent que no vol que es pensi, es parli o es canti en català, o vivim en jo. L'altre dia, la nit, llegint el diari, sí, ho admet, soc un vell de 70 anys que llegeix el diari, va sortir una notícia. Una venezolana de 20 anys que en duia 2 a Catalunya que xerrava sobre les males vibres que hi havia sobre els catalans, que si es deia que eren molt conservadors, etc. Aquesta nota deia que era totalment el contrari, que de 1.000 persones que es trobava, només 2 eren dolentes. I què era ser dolentes per ella? Xerrar-li en català. Aquesta nota treballa en el sentit públic, en els serveis públics. I és que no és normal que a Mallorca, avui en dia, anar a un bar, un restaurant, i que el dependent et digui no te entiendo. I que quan li demanis quan tens tu a Mallorca et digui 15 anys. És una bogeria pensar que això és el que pensen la majoria dels castellanoparlants. Com sobreviu una societat bilingüe és una pregunta que només es fa un catalanoparlant, que veu com ell està obligat a aprendre una llengua que no és la seva, mentre que la gent del seu entorn no aprèn la llengua de la terra. I és que el bilingüisme només són els catalanoparlants. Les solucions d'aquest problema no són gens fàcils de dur a terme. I més tenint en compte un govern que es gasta 20 milions d'euros en segregació lingüística. Però sense cap dubte, un dels problemes més grans és la facilitat que tenim els catalanoparlants per canviar de llengua. I si això li afegim que els castellanoparlants no canvien ni que els hi paguin, tenim la combinació perfecta per fer volar el castellà i convertir els catalanoparlants que no canviem en una secta, o fins i tot en algo pitjor, independentistes, que és el pitjor insult que te pot donar un espanyol de pura raza. És que avui en dia tenim molt poca autoestima per la nostra llengua i història i cultura. Però no hem d'oblidar que, com digué Àngel Guimerà, la història i la llengua són els botins més preuats per a aquells que volen sotmetre un poble. Moltes gràcies.